Bon dia de nou als que ja esteu connectats des de la primera sessió i a totes i a tots els que us heu incorporat ara. Benvinguts a les Talking Hours dels mercats emissors de turisme en la seva tercera edició. Com dèiem aquest matí, l'Agència Catalana de Turisme disposa d'una xarxa de 12 oficines arreu del món que exerceixen d'antenes de connexió amb els principals mercats emissors de turisme per copsar de forma permanent la situació dels diferents mercats. Entendre la demanda i conèixer els seus hàbits de consum és clau per ser competitius, per gestionar els fluxos, per buscar aquell turisme valuós que tant ens interessa. I per això, en aquestes sessions que comencen avui, obrim aquesta finestra virtual a totes les empreses i entitats del sector turístic català per tal d'oferir-vos l'oportunitat d'escoltar les nostres directores i directors explicant-nos com veuen els diferents mercats. Per tant, avui i demà parlarem de perspectives, tendències, comportament dels consumidors, situació de la intermediació, estat de les companyies aèries i també com es preveu la temporada d'estiu 2024, que ja us anticipo que té molt bones perspectives. Esperem que aquesta iniciativa us ajudi en aquest gran repte que tenim de posicionar Catalunya com una marca turística de primer nivell. Desitjant que siguin aquestes sessions del vostre interès, us passo la paraula a la Maria Pons, la directora de Mercats Internacionals, per iniciar la primera sessió dedicada a Europa del Sud. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia de nou i moltes gràcies, director, de nou també per la teva introducció. Gràcies a tothom per seguir aquí connectats i també a aquells que us acabeu de connectar ara en aquestes Talking Hours, que aquest any és la seva tercera edició. Com hem comentat a primera hora, una vegada més ens retrobem en aquest espai virtual i dediquem un temps a reflexionar de com evoluciona la demanda i quines perspectives o què ens presenta aquest 2024. Per tant, parlem de novetats, parlem de tendències i parlem de l'estat de situació dels mercats en termes de comercialització, els canals, les connexions, etc. Però també hi ha aspectes que incorporem i que cada vegada el tenim més present en el nostre discurs i en el nostre dia a dia, que són aspectes com el canvi climàtic, el turisme que volem, aquesta consciència d'un turisme responsable i la sostenibilitat, aspectes que realment ens fan ajustar dia a dia les nostres estratègies. Recordar-vos que aquestes Talking Hours tenen 4 sessions, que estem en aquest moment a la segona sessió. En el dia d'avui parlarem d'Europa durant el matí, hem parlat d'Europa Nord i Centre a primera hora. Ara parlem d'Europa Sud, a la tarda de Regne Unit i Amèrica Nord i Sud, i acabarem demà amb el continent asiàtic a les 10 del matí. Són sessions d'una hora de durada i recordeu que si teniu preguntes les podeu formular als contactes que tenim aquí en el xat de totes les oficines. Com sempre, hi ha aspectes que volem destacar i en aquestes Talking Hours el que volem destacar és el concepte de la cultura de la dada. Ho parlàvem ja al matí, però ho tornem a recordar perquè creiem que és important i ens focalitzem molt en aquest tema. Posem la cultura de la dada cada vegada més en el centre de les nostres reflexions i en el centre de les nostres decisions. I és per això que l'Agència Catalana de Turisme, i suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu, ha llançat aquests últims dies una nova plataforma professional que de moment està adreçada a tot el sector turístic català, però que és un projecte que té una segona etapa, una segona fase que s'obrirà a tot el trade, els professionals de la demanda, amb la voluntat de tenir un espai on poder compartir coneixement tant amb oferta com demanda i que actualment ja està en marxa i hem començat amb un apartat que és l'apartat d'Intellitur. Un apartat on podreu trobar les dades més rellevants dels mercats, bé sigui a nivell textual, amb infografies o amb vídeos, i que jo us recomano molt que feu la consulta perquè jo crec que us pot interessar molt. Molts de vosaltres segur que ja esteu registrats, però per a aquells de vosaltres que encara no ho estigueu, us deixem aquí en el xat el link, que és b2b.catalunya.com. I parlant de dades i parlant d'Intellitur, i abans de donar pas als ponents, sí que m'agradaria donar pas a la responsable d'Intellitur de l'Agència Catalana de Turisme, a la Mònica Santaeulàlia, perquè justament ens faci 5 cèntims de les dades que configuren aquesta zona que és Europa del Sud. Per tant, Mònica, endavant.
Bon dia de nou a tothom. Com ens va recordar la Maria, doncs a l'Agència Catalana de Turisme confiem molt en la cultura de les dades, creiem que aquestes són essencials per prendre decisions informades i per identificar tendències i necessitats. Tot això ens ajuda també a ajustar l'oferta turística de manera adequada. I aquest ajustament no només millora la satisfacció dels viatgers, els estem donant allò que desitgen, sinó que també reforça la competitivitat del sector. Us comparteixo una pinzellada de les principals dades rellevants per aquests mercats d'Europa del Sud. Us recordo que vam rebre l'any 2023 18 milions de turistes estrangers i uns 11 milions procedien d'Europa del Sud. Pel que fa a la despesa, aquests mercats van aportar 3.000 milions d'euros en aquest 2023 a global per tots els mercats. Són mercats que ens visiten principalment en període estival, tenen una alta concentració als mesos d'estiu i molt marcada també a Barcelona, Costa Brava i Costa de Barcelona, seguit de la Costa d'Ombra, que més o menys se situa a les mateixes quotes que la Costa de Barcelona. Els hotels són la forma d'allotjament preferida i tenen una estada mitjana de 5 dies, un pèl més curta que l'estada mitjana que poden tenir els d'Europa Central i del Nord. Arriben principalment per carretera i després seguits de desplaçaments en avió. I només un 6% opta per paquets turístics, per tant es tracta de mercats poc intermediats. Com us he comentat abans també, a l'Intelitur identifiquem no només les dades quantitatives, sinó que també ens agrada identificar tendències d'hàbits de consum dels turistes. Dir-vos que per aquests mercats el fet que se'ls ofereixi experiències compartides són molt importants, sobretot en el segment de les famílies, per tant experiències que puguin compartir pares i fills, que puguin ser experiències per tota la família. També hem identificat que el treball flexible, aquesta hibridesa de treball online i de treball presencial, fomenta que s'estiguin allargant els viatges fora de temporada i després, com en altres orígens, el tema de les xarxes socials, que són bàsiques en el moment o en la fase d'inspiració del viatge. Res més, això són només unes pinzellades del tipus d'informació que podeu trobar a l'apartat d'Intelitur, de la plataforma B2B, la plataforma que us comentava abans la Maria, que és la plataforma que tenim ara des de l'agència per relacionar-nos amb el sector. Us animo a enregistrar-vos-hi, a demanar per allà dins, i ja veureu que hi trobareu informació interessant. Moltes gràcies a tots. Maria, et torno la paraula. Moltíssimes gràcies, Mònica. Ens veiem ara després de la tarda. Entrem, doncs, a parlar d'Europa del Sud i per això ens acompanyaran les directores d'Espanya i Portugal, de França i d'Itàlia i Israel, la Núria Pèric, la Josefina Mariner i la Marta Teixidor. Molt bon dia a les tres i molt benvingudes. Comencem per Espanya i Portugal i, per tant, li passo la paraula a la Núria Pèric. Núria, quan vulguis. Moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies a totes les persones que esteu connectades a les Talking Hours. Bé, el meu objectiu és, amb aquests minuts que tenim disponibles, fer-vos una mica d'update de quina és la situació del mercat emissor espanyol i quines són les perspectives i les tendències que es preveuen a curt i mig termini. Si us sembla bé, comencem. Us comparteixo una primera filmina que hem treballat amb les companyes de l'àrea de model i recerca d'Intelitur. Per començar, parlem una mica del 2023. En general, podem dir que ha sigut un bon any. Els viatgers espanyols han viatjat molt més que l'any anterior. També a nivell de despesa hi ha hagut un petit increment, tenint en compte sobretot la inflació i els períodes d'inflació més aguts del 2023. És una xifra a tenir en compte. Què ha passat aquest 2023? Bàsicament, degut a la situació econòmica, el pressupost de les famílies, l'estalvi, la taxa d'estalvi es va reduir. Què va passar? Doncs els espanyols van seguir viatjant, van viatjar més vegades, però el que van fer és escurçar les estades. D'aquesta manera acotaven una mica el pressupost. D'on ens han vingut aquests espanyols? Doncs aquí sí que una miqueta mantenim les principals comunitats emissores, que seria Madrid, amb el 20% del total dels viatgers que rebem, seguidament de les comunitats veïnes, que serien Aragó i la Comunitat Valenciana, i llavors País Basc
i a Illes Balears. Aquí, per exemple, voldria fer un apunt. El que dèiem s'ha reduït l'estada mitjana, partíem el 23 d'una estada mitjana de 5,5 dies aproximadament, i el 22 i el 23 hem baixat a 4,7 dies aproximadament, excepte, per exemple, la Comunitat Autònoma País Basc té una estada mitjana de més de 6,1 dies. Això, per tant, és un mercat interessantíssim per atraure, perquè a part d'això també té una despesa més elevada que la mitjana dels viatgers espanyols. D'altra banda, una altra comunitat emissora, que és la Comunitat Foral de Navarra, també té una estada mitjana també bastant més elevada, que es situa per sobre dels 5,7 dies de mitjana. Si pensem com han arribat aquests viatgers, doncs segueixen arribant de la mateixa manera, principalment els viatges amb destinació a Catalunya, això és molt important, són principalment amb cotxe, un vehicle motoritzat. A continuació tenim el tren, que és veritat que en els últims anys ha anat pujant i ja està per sobre les arribades de viatgers amb el mitjà de transport de l'avió, que ha quedat en tercer lloc, molt a propet del tren, però sí que és veritat que va guanyant els mitjans de transport més sostenibles, o en aquest cas van guanyant posicions. Pel que fa a la diversificació, aquí sí que no hi ha... és inevitable dir que un dels principals atractius pel mercat espanyol segueix sent el turisme de costa, de sol i platja. No ho podem negar, és així. És cert que les escapades urbanes, els viatges de turisme cultural, els city breaks, aquí molt vinculat amb el tren, també tenen molta atracció pel mercat espanyol, i aquí Catalunya està molt ben posicionada en aquest sentit. I després una tendència que vam veure que s'iniciava o creixia amb més força farà uns 3 anys, 3-4 anys, era tot el que tenia a veure amb les activitats a l'aire lliure, natura. Doncs bé, trobem també present les activitats i el turisme vinculat a la natura, a l'aire lliure i la pràctica esportiva, ja sigui més o menys adrenalítica aquesta pràctica. Si ens fixem en la desconcentració, bé, aquí veureu que bàsicament els viatges dels residents amb destinació a Catalunya es concentren sobretot a Barcelona, Costa Daurada. Aquí faltaria Costa Brava. Costa Brava i Barcelona. Això coincideix també, aquestes dades venen de l'enquesta experimental de telefonia mòbil de l'INE. Si mirem les dades que ens ofereixen les cerques de viatges i reserves d'allotjament a través de Google, els paràmetres són molt similars. Entre aquestes 4 marques turístiques copen el 80% dels viatges. Sí que és veritat que també és un reflex d'on tenim ubicades la majoria de places hoteleres a Catalunya. En relació amb el tema de les reserves hoteleres, aquí volia fer menció de 2 dades que tenim, que ens ofereix Intellitur. Una és a partir d'Insights, que serien les reserves hoteleres B2B, i una altra és Mirai, que ens ofereix les reserves hoteleres B2C. En el cas de B2B, el que sí que hem identificat és que trobem 2 forquilles de reserva, des del moment que fan la reserva fins a l'arribada. La primera que oscil·la d'1 fins a 10 dies, i aquí seria més o menys el 36% de les reserves hoteleres, i després ja trobem una altra forquilla molt més allunyada en el temps, que seria de 30 a 59 dies, que oscil·la més o menys el 16%. En canvi, a les reserves directes, les reserves B2C, es converteix gairebé last minute, amb uns percentatges bastant elevats. Estem parlant de reserves amb menys de 5 dies d'antelació, que arriben al 39% del volum de totes les reserves al 2023, i després ja seguíem fins a reserves de 5 a 10 dies amb antelació, ens situàvem al voltant d'un 15%. Per tant, teníem un 50% de les reserves fetes amb realment molt poca antelació. Caldrà veure si es manté aquesta reserva last minute de cara als propers mesos, sobretot la temporada estival. I en relació a la temporada estival, com podeu veure, el 40% dels viatges espanyols es concentren entre juny i setembre. Sí que és veritat que aquesta xifra no és tan alta, perquè hi ha un fet important, que és el fet que els espanyols, a part del període estival, viatgen molt, sobretot en ponts, festius i caps de setmana. Per seguir analitzant una mica aquest comportament i el perfil del viatge espanyol, amb dades que ens dona YouGov, sí que us demanaria, us comparteixo ja la segona de les slides.
I començarem a parlar de la intermediació. Un fet molt característic d'aquest mercat és el fet de l'autogestió dels viatges. És un viatger ja molt independent, amb accés a les diferents fonts d'informació, les diferents eines per planificar i reservar el viatge, i estaríem parlant que un 80% dels viatges dels espanyols a Catalunya són autogestionats. També són viatges que no tenen una alta complexitat. Una altra característica d'aquest perfil de viatger, que ens dona sobretot YouGov, és el fet de l'omnicanalitat, és a dir, les diferents fases del Customer Journey utilitzen diferents canals i nosaltres hem de ser capaços d'anar en aquests canals diferents amb un mateix missatge adaptat a cada target de viatger. Quines són les principals eines de planificació i informació que fa servir aquest viatger? Doncs, bàsicament, el boca-orella segueix sent una de les principals. Les cerques aleatòries ja online, de buscar directament a un buscador propostes de viatges. Les OTAs, a part de ser motors de reserva, són també fonts que ens ajuden a informar i a planificar. Les xarxes socials, blogs de viatges i les webs de les DMOs, de les webs oficials de les destinacions turístiques. Ara bé, si ens parem a pensar en quines plataformes seria o és més impactant la publicitat o el branded content o les accions que podem fer o on impacta més en el nostre viatger, aquí sí que ja directament parlem de xarxes socials i de les webs de viatges, tant de compra com de comparadors i de reserves dels diferents components del viatge. Estaríem parlant les OTAs. Altres temes interessants també serien la televisió online i la ràdio digital també. I un element a destacar són el tema dels podcasts. Penseu que Espanya és el mercat líder a nivell europeu en quant a escolta de podcast, sobretot a les franges dels 42-44 anys. Una altra dada que podem extreure de tota aquesta informació i que ens reafirmen diferents estadístiques que ens proporciona Intellitur és el fet que el canal online s'imposa sobretot sobre el canal presencial, ja sigui reserva directa o indirecta, sigui immediat o directe. El canal online, més del 70% de les reserves que es fan als viatgers del mercat espanyol amb destinació Catalunya i destinació estat espanyol són gairebé totes online. Un altre element important és la dependència cada vegada més important d'aquest viatger del mòbil, del dispositiu mòbil. Ja es fan reserves directament d'activitats, d'experiències i d'allotjament de forma espontània amb el mòbil i sobretot tenint en compte les noves generacions. Un altre element vinculat amb intermediació que hem detectat és el fet que apareixen petites marques dins grups grans de viatges o petits operadors especialitzats en microtendències que parlarem una miqueta més endavant. Apareixen noves figures d'intermediari que estan a camí entre el que és una OTA a nivell digital i també són mig híbrids amb agències de viatges. Amb agents de viatges són els travel advisors, els influencers, els recomanadors, perfil que tenen un perfil intermediari molt més proper, però al mateix temps amb tota l'agilitat de les reserves digitals. Si ens parem a parlar o pensar un momentet en quines són les tendències en quant a productes que hem observat, com hem comentat ja, els viatges en tren és un element destacat. A part, Catalunya està molt ben posicionada amb connexions a 5 ciutats amb tren d'alta velocitat. Un altre element que hem parlat també són el fet, o que hem comentat, són els viatges enogastronòmics, però a part del viatge enogastronòmic pur, l'enogastronomia com un element transversal a tots els viatges, com un element més per descobrir la destinació. L'ecoturisme, segons les dades que ens va proporcionar l'estudi fet per Methodology de tendències en contingut digital, és cert que l'ecoturisme és un dels elements a destacar que fan en les seves cerques els viatgers de l'estat espanyol, però aquí sí que hi ha un tema important, que hi han identificades algunes comunitats autònomes que estan millor posicionades que Catalunya en relació a l'ecoturisme. Per tant, aquí tenim un treball tots a nivell públic-privat per posicionar
anar-los vinculats al disfrutar de la destinació, de la natura, d'una forma responsable. Un altre concepte que també ha sonat molt i està sonant molt últimament és el concepte de l'slow tourism, viatjar d'una forma molt més conscient, pausada, fer immersió cultural, allunyat d'aquestes destinacions més massificades, potser més conegudes. El mitjà de cerques a Google d'aquest concepte des del 2019 fins al 2023 ha pujat més d'un 121%. Per tant, hi ha un claríssim interès en relació a aquest turisme i ara com ara els viatgers espanyols, els residents espanyols no identifiquen cap comunitat vinculada específicament amb aquesta tipologia de turisme. Per tant, sí que aquí tenim una oportunitat per posicionar-nos i focalitzar-nos en propostes de slow tourism. Un altre concepte que apareix és el well-being, és la idea de cuidar-se física, emocionalment, mentalment. Sí que no identifiquem en cerques a Google la paraula well-being, però sí que trobem totes aquelles microtendències relacionades amb aquesta idea de cuidar-se, que serien retirs de ioga, retirs detox, de desconnexió digital, etc. Aquí, per exemple, en el cas dels retirs de ioga sí que és un aspecte buscat a les diferents plataformes digitals i online, sobretot per residents de la Comunitat de Madrid, País Basc i Catalunya. No hi ha identificada ara mateix una comunitat autònoma on un espanyol o s'identifiqui amb una destinació de ioga. Per tant, també és una microtendència molt associada a un target femení, un públic femení, però és veritat que està pujant cada vegada més i sobretot és demandat per grans comunitats autònomes on hi ha ubicades grans urbs. Un altre element important seria, per exemple, amb els viatges vinculats amb el cicloturisme, la modalitat de gravel. Cada vegada està pujant més la pràctica de gravel i és una modalitat que com a destinació ens permet descobrir que aquest viatger, que aquest usuari, que aquest ciclista descobreixi la destinació combinant amb activitats gastronòmiques i amb activitats culturals. Un altre element a destacar seria el fet de viatjar amb animals de companyia. Sé que n'hem parlat moltes vegades i ho hem comentat, però segueix sent una de les motivacions principals també anar a viatge amb l'animal de companyia perquè és un més de la família. Llavors, al segment sènior hi ha una reinvenció vital a partir dels 55 plus 60. Cal tenir en compte el volum i la capacitat de despesa d'aquest segment de població, sobretot en les franges dels 55 als 70 anys. Si pensem una mica en quines són les perspectives a curt i mig termini de cara al 24, sembla que el comportament de les dades macroeconòmiques serà relativament bo i estable en el sentit que les dades a nivell del mercat laboral són positives, hi ha una moderació de la inflació i també hi ha una previsible, vull dir que en veu baixa, rebaixa dels tipus d'interès. Tot això fa que la capacitat d'estalvi i de consum de les llars dels espanyols s'incrementi. Què passarà? Segons diferents enquestes que tenim, les primeres reserves, etc., sembla que el 2024 serà un any molt bo a nivell de viatges que puguin fer els espanyols i de despesa, però sí que és veritat que l'increment més gran hi ha la previsió que sobretot es produirà en aquells viatges amb destinació internacional i la despesa més elevada també anirà associada als viatges amb destinació internacional i sobretot en parella. Hi ha un creixent interès també per disfrutar de les experiències i els ensenyaments, els aprenentatges que aporten els viatges. Hi ha algunes publicacions que parlen de l'economia de l'experiència, és a dir, que per exemple, Mastercard publicava una enquesta en la que s'identificava que les tendències de consum, el que havíem vist fins ara i el que es preveia, era que es preferís gastar diners en experiències, pot ser un viatge, que no pas en béns materials.
Un altre element que també hem de tenir en compte és el fet del canvi de comportament de les noves generacions. Realitzen més viatges que les generacions anteriors, més viatges amb destinació internacional, perquè no tenen, sobretot millennials i zetes, no tenen la limitació de l'idioma, tenen un major nivell cultural i estan acostumats a viatjar des de petits. Per tant, per ells no és sortir d'una zona de confort. Hi ha un altre fet, que és un fet social, que viatjar s'ha convertit en una prioritat pels espanyols, sobretot per aquestes generacions més joves, una actitud vital de maximitzar la nostra existència, l'existència de les persones. Les noves generacions sobretot aspiren a viure molt més amb aquesta intensitat, sobretot degut al post-Covid i a la major inestabilitat que tenen les noves generacions. I ja per tancar, a mi és que m'agradaria fer un apunt, que potser això també surt en algun dels meus companys en algun altre mercat, que és com incideix el canvi climàtic en les decisions de viatjar. Hi ha diverses enquestes en el que mostren que els espanyols el 2024 segurament buscaran destinacions de vacances a l'estiu amb temperatures més baixes, és a dir, més fresques, fugint una mica de les onades de calor. Per tant, això ens pot afectar directament i cal que tinguem present i ho anem monitoritzant. En una de les enquestes concretament, el 50% assegurava que el canvi climàtic està influint en la seva decisió de viatge. Per tant, no és un element menor la incidència que el canvi climàtic segurament tindrà les decisions de viatge a curt i mig termini. Dit això, jo agrair-vos aquests minutets que he pogut explicar-vos una mica la situació al mercat espanyol, dir-vos que qualsevol consulta ens podeu contactar, intentarem ajudar-vos al màxim possible i sobretot si voleu tenir accés a qualsevol de les dades, estudis, enquestes que hem comentat a Intellitur, us hauríeu de registrar a la plataforma B2B per poder-ne tenir accés. Dit això, jo dono pas a la meva companya Josefina Mariner, directora del CPT del Mercat de França. Gràcies, Núria. Molt bon dia a tots i salutacions des de París. Gràcies per inscriure-us en aquesta sessió sobre les perspectives dels mercats emissors del sud d'Europa. Catalunya és la destinació estrangera preferida dels francesos. És una destinació molt fàcilment accessible, una destinació molt atractiva i competitiva. Els francesos, com bé sabeu, viatgen majoritàriament dins del seu propi país i la pròpia França és, en definitiva, el principal mercat competidor per Catalunya. Si analitzem breument la conjuntura econòmica, política i social actual de França, s'observa que la inflació segueix disminuint aquest 2024 i aquesta davallada de la inflació tindrà un impacte positiu en el poder adquisitiu dels francesos, reactivant així tant l'estalvi com el consum. I és probable també que aquest impacte positiu es traslladi també en un increment de la demanda dels viatges. Aquest estiu, com bé sabeu, França acull els Jocs Olímpics i tot just després Catalunya-Barcelona acollirà també un altre esdeveniment esportiu excepcional que és l'America's Cup. Els Jocs Olímpics és un dels grans esdeveniments esportius més esperats del món i atreuen milers de visitants. Segons l'Oficina de Turisme i Congrés de París, París espera acollir un total de 15,3 milions de visitants a la regió Île-de-France, que és la regió on París és la capital, entre els Jocs Olímpics de París i els Jocs Paralímpics. Els Jocs Olímpics tindran lloc del 26 de juliol a l'11 d'agost i París en aquest període preveu acollir 11,3 milions de visitants, la majoria francesos. I pel que fa als Jocs Paralímpics, les dates seran del 28 d'agost fins al 8 de setembre i s'estima la presència aproximadament d'uns 4 milions de visitants, la majoria també francesos. Aquestes dades ens fan pensar que la celebració dels Jocs Olímpics serà un factor que influirà en el comportament de les vacances dels francesos aquest estiu i que segurament també els preus del petroli poden ser també un segon factor influent pel que fa al comportament dels viatges. Aquest primer slide que tenim actualment projectat fa referència a les dades 4D de tancament del 2023 del mercat emissor francès. Concretament, parlem dels 4 indicadors. Parlem de la despesa, de la desconcentració, de la desestacionalització i de la diversificació. Aquests 4 indicadors ens marquen el rumb cap a un turisme de més qualitat. Aquests indicadors ens ajuden segurament
analitzar l'impacte dels esforços per transformar el model turístic de Catalunya vers un turisme responsable. En aquest sentit, observem que la despesa turística global dels visitants francesos respecte a l'any anterior ha crescut en un 14,6%. La despesa mitjana per persona també ha crescut respecte al 2022 en un 5,2% i també ha crescut la despesa diària per persona en un 5,6%. Aquestes xifres situen el 2023 com un any de consolidació de la recuperació del turisme francès a Catalunya. I de cara al 2024, el que veiem és que durant el primer trimestre d'enguany, la despesa del viatge dels francesos continua incrementant-se i continuem amb aquesta dinàmica positiva i creixent. El turisme francès ha estat el principal mercat emissor en volum d'entrades amb un de cada 5 desplaçaments. En aquest sentit, crec que cal fer referència als esforços que està realitzant el sector turístic per distribuir les arribades al llarg de tot l'any. Això també és possible probablement gràcies a un canvi en el comportament de l'oferta, una oferta més compromesa amb la desestacionalització, oferint més places d'allotjament els mesos d'octubre, novembre i desembre que els anys anteriors. Veiem com França, el 43% dels francesos visiten Catalunya entre els mesos de juny i setembre. La proximitat amb Catalunya i la fàcil accessibilitat ens permet captar francesos per petites escapades, caps de setmanes i ponts. També hem de ser capaços de capitalitzar les diferents vacances escolars franceses. El segment que més capta Catalunya a França són, en definitiva, les famílies. És important recordar que les vacances escolars dels francesos s'organitzen per zones i períodes. Podeu consultar el calendari de les vacances escolars franceses al link que us compartirem al xat durant aquest webinar. Veureu que existeixen 3 zones dins la cartografia francesa i que cada zona aplica les vacances de manera diferent. 15 dies a l'abril, 15 dies al febrer, 15 dies de vacances per Nadal, 15 dies a l'octubre i també les vacances d'estiu que són més curtes que les vacances nostres catalanes. És important que utilitzeu aquesta visió del calendari de les vacances escolars per planificar les vostres campanyes de comunicació. Pel que fa a la desestacionalització, encara tenim marge de progressió per millorar-la i el segment sènior crec que segurament ens ajudarà i serà clau per millorar aquest indicador. Pel que fa a la desconcentració territorial, el mercat emissor francès és, després dels turistes espanyols, els que més contribueixen a la desconcentració territorial. El francès té un bon coneixement del territori i un alt nivell de fidelització. Les marques preferides dels francesos són per aquest ordre Costa Brava, Barcelona, la Costa de Barcelona i la Costa Daurada. El darrer indicador fa referència a la D de diversificació, que ens orienta sobre la diversitat d'experiències turístiques que consumeix la demanda en el nostre territori i que està molt vinculat també amb els visitors personals. Les experiències culturals són una motivació tractora rellevant quan es tracta de triar les vacances. El francès té un alt interès per la cultura que consumeix sovint en binomi amb la gastronomia. Les activitats a l'aire lliure segueixen sent també prioritàries. S'observa un increment del consum de les activitats a l'aire lliure i a la natura, com per exemple el senderisme i el cicloturisme, i també la pràctica esportiva en entorns tant d'interior com de costa. Cada cop són més els francesos també que busquen experiències lluny de les multituds en benefici de l'eslow turisme. Un 71% dels francesos diuen que aspiren a descobrir petites ciutats i pobles pintorescos. Respecte al medi ambient, el 37% dels francesos afirmen haver triat agafar el tren o el bus en lloc de l'avió. És important tenir en compte que el principal mitjà de transport dels francesos quan visiten Catalunya és el cotxe. Un 73% de francesos arriba a Catalunya en cotxe i que el tren es situa en tercera posició. Com bé sabeu, el tren és un mitjà de transport que està a l'alça i que encaixa plenament amb els objectius de la transició energètica i els objectius de sostenibilitat. El govern francès va apostar justament l'any passat per eliminar els trajectes aeris interns dins de França quan aquests es puguin fer en tren en menys de 2 hores i mitja. S'observa a França també una presa de consciència ecològica que cada cop és més generalitzada en la població i interessant saber que un 17% dels francesos diuen que prefereixen
els allotjaments ecoresponsables. Crec que és important també destacar el segment familiar francès, un segment transversal que valora la diversitat d'activitats que proposa Catalunya. França és un dels països de la Unió Europea amb la taxa de natalitat més alta. Fa pocs dies us vam presentar l'estudi sobre els hàbits dels viatges de les famílies mil·lenistes franceses. Us compartirem al xat el link d'aquest webinar que considero rellevant. Aquest segment representa un 23,5% de la població francesa. Són famílies amb una mitjana de 1,7 fills, amb una mitjana d'edat de 6,8 anys. Tenen interès per la gastronomia dels llocs que visiten i l'esport està totalment integrat dins el seu quotidià i les seves rutines. Planifiquen les seves vacances amb una antelació entre 1 i 3 mesos i la tecnologia juga un rol important tant en la cerca d'informació, en la fase d'inspiració i la fase de recerca. Busquen ressenyes al Google, per exemple, a les xarxes socials com TikTok o YouTube i també consulten fòrums de viatge com TripAdvisor, Booking o Rutar.com. Els nens tenen una forta influència especialment en la tria de les activitats i en la tria de la destinació. Els comitès d'empresa són un intermediari turístic que capta el 50% de les famílies franceses. És important tenir-lo en compte a l'hora de comercialitzar les experiències turístiques de Catalunya i ens pot ajudar aquest intermediari turístic a millorar la desconcentració de la clientela francesa en el territori i també la desestacionalització. Al següent slide parlarem de com s'organitzen els francesos les vacances per venir a Catalunya. Els francesos s'organitzen individualment les vacances per venir a Catalunya. El grau d'intermediació és feble. Només un 2,3% contracta un paquet turístic per venir a Catalunya. I s'entén paquet turístic és important quan hi ha els 3 serveis, allotjament, transport i manutenció. Pel que fa a l'allotjament, els hotels i els càmpings són les tipologies d'allotjament preferides pels francesos, seguides per les residències i les cases de familiars i amics. S'observa també una tendència creixent de l'allotjament en càmpings caravaning, que s'explica segurament per la resiliència al context inflacionista d'aquesta tipologia d'allotjament i també pel posicionament en entorns naturals que els fa molt més atractius i que afavoreix les activitats també a l'aire lliure. Com s'inspiren els francesos per venir a Catalunya segons l'ecoturístic? Ens diu aquest mitjà que el boca-orella és la principal font d'inspiració. El 67% dels francesos tria la destinació a partir de recomanacions dels seus coneguts. Per això és superimportant el nivell de satisfacció de la clientela francesa quan visita Catalunya. S'inspiren els francesos sobretot en les plataformes digitals, sobretot fan consultes als motors de recerca, busquen també ressenyes a canals digitals com TripAdvisor o Booking i els portals webs oficials de les oficines de turisme també figuren dins els canals digitals més consultats. Evidentment, les xarxes socials pugen en el rànquing i són els que registren la progressió més forta en tant que fonts d'inspiració i sobretot Instagram per davant de YouTube i Facebook. Entre els fonts offline encara trobem programes de televisió de viatges, per exemple, trobem també revistes en paper dedicades al turisme o a l'art de viure i les guies de viatge en paper estan encara molt arraelades dins dels hàbits de consum dels francesos quan viatgen. Si en destaco algunes, serien, per exemple, Rutar, Lonely Planet, Le Guide Vert, Le Petit Fouté o le Guide National Geographic, per exemple. I destaco també un altre punt en el moment d'inspiració a l'hora de triar una destinació és també el cinema. El cinema és una font d'inspiració per al 16,7% dels francesos, per tant també és un punt a tenir en compte. Pels que us heu connectat avui i treballeu al sector del maïs, un missatge per vosaltres sobre les perspectives maïs d'aquest 2024. La recuperació del sector continua i pel que fa a convencions i congressos s'observa un retorn a nivells semblants abans de la pandèmia. Els dos segments que augmenten amb més força són els esdeveniments i els incentius respectivament. Això es pot explicar sobretot per la pràctica generalitzada del teletreball que dona peu a la necessitat de reconnectar-se presencialment entre els empleats i col·laboradors. S'observa també un escurçament de la durada de les reunions professionals
i també la reducció de les distàncies recorregudes per arribar als llocs de l'esdeveniment. S'explica en un context en què la gestió pressupostària manté al centre de les preocupacions de les empreses. Entre els criteris a l'hora d'escollir una destinació per realitzar un esdeveniment figuren, important, l'accessibilitat, la qualitat de les infraestructures, la reputació de la destinació i la relació qualitat-preu dels serveis també. Un altre criteri, per exemple, rellevant a l'hora d'escollir la destinació és la qualitat del DMC local i els aspectes relacionats amb el desenvolupament sostenible i la política de responsabilitat social corporativa són cada cop més exigits per les empreses. Segons una enquesta realitzada per MKG, ens mostra que més del 60% dels enquestats esperen mitjans de transport menys contaminants i proveïdors més compromesos amb el desenvolupament sostenible. I una última tendència pel que fa al mais és el leisure, aquesta combinació entre lleure i negocis, continua com una tendència a l'alça i permet als viatgers allargar la seva estada amb facilitat per tal de visitar i gaudir de la cultura del país on s'han reunit. I tanco per dir-vos que des de la nostra oficina estem en contacte permanent amb el sector professional francès a través de la nostra presència en les diferents xarxes i associacions professionals per obtenir dades i mantenir la visibilitat i la presència de Catalunya a França. Hem atès aquests darrers mesos les múltiples peticions dels mitjans de comunicació interessats per l'evolució de la sequera a França. França és un dels països internacionals on l'estat d'emergència per sequera va tenir més repercussió. La situació de la sequera viurà els mesos vinents segurament diferents estadis, és molt probable. Estem des de la nostra oficina traslladant als mitjans de comunicació els esforços de la nostra destinació en aquest sentit per encarar aquesta situació. L'episodi de la sequera es dona a tota la Mediterrània, no és una situació única de Catalunya i des de la nostra oficina hem transmès el missatge que Catalunya és una destinació preparada per rebre visitants, que els serveis i establiments turístics funcionen en plena normalitat. Estem traslladant que la destinació Catalunya està compromesa amb la lluita contra el canvi climàtic i posant en valor les actuacions del sector pel que fa a la conscienciació i les bones pràctiques ambientals. Jo crec que és important que els nostres visitants coneguin que l'aigua és un bé que no hem de malgastar i que necessitem la seva col·laboració i la seva complicitat quan visitin Catalunya. Tot l'equip de l'Oficina de París, de l'Agència Catalana de Turisme, estem a la vostra disposició i al vostre servei per acompanyar-vos. Podeu enviar-nos les vostres consultes via mail i moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ens veiem aviat. I ara és el torn de conèixer les perspectives del mercat emissor italià de la mà de la Marta Teixidor, que és la directora de l'Oficina de l'Agència Catalana de Turisme a Milà. Endavant, Marta, com vulguis. Moltes gràcies, Fina, per les teves explicacions també i per haver-me passat la paraula. Doncs bé, soc l'última d'aquest panel, no per això la menys important. Tal com han fet les meves companyes, us donaré uns tips per conèixer de primera mà el mercat italià. Haig de començar dient que, tot i que no sembli de portes enfora, a Itàlia estem bé. Vull dir, bàsicament estem bé. Sempre es pot estar millor, però en aquests moments l'economia és forta, la inflació també, després ja ho comentarem, l'atur és baix, el consum dels italians augmenta i les vacances són pràcticament una obligació. A més, finalment ens ha sortit el sol després de 2 mesos de pluja ininterrompuda, parlo del nord d'Itàlia, i això ens ha pujat la moral a tots. Els turistes italians han evolucionat. L'imaginari del turista italià que arribava a Catalunya als anys 90, sempre a l'agost, i sempre per fer sol i platja, doncs ja quasi no existeix. En el 2023, Itàlia va ser el 5è mercat internacional per Catalunya, amb més de 1.200.000 presències. Va augmentar la despesa, el tipus de turisme que realitzen a casa nostra s'ha diversificat. Ara parlem d'un turisme cultural, parlem d'un turisme actiu i de natura, amb el cicloturisme com a principal producte d'aquest turisme actiu. Parlem de city breaks i parlem de turismes de nínxol, també. Catalunya acull el 26% de tots els italians que arriben a Espanya. Això ens dona una posició de lideratge molt important. Sobretot perquè només
el 36,5% d'aquests italians arriben en temporada alta. Això vol dir que som una destinació molt atractiva durant tot l'any. Un petit apunt del primer trimestre d'aquest 2024. Les dades d'aquest 2023 han millorat. Itàlia en aquests moments és el segon mercat internacional per Catalunya i el mais representa quasi el 20% de les arribades en aquest primer trimestre. Al gener recollim sempre Cap d'Any, les vacances de Nadal. Al febrer hi ha moltes fires a Barcelona molt importants en els quals Itàlia hi té un pes important, i el març d'aquest any ha sigut Setmana Santa. Com es planteja la temporada 2024 i quines són les tendències del mercat? Com us he dit abans, l'inflació té i tindrà un paper important, però les perspectives segueixen sent bones. 9 de cada 10 italians, tot i l'inflació, faran almenys unes vacances aquest 2024. Quan dic que l'inflació alta, què vull dir? Vull dir que Itàlia és potser el país de la Unió Europea on la inflació ha sigut més alta en els últims 2 o 3 anys. Està baixant, però tot i així encara la tenim bastant alta. Vam tancar el 2023 al voltant d'un 6-7%, i això doncs, a les butxaques es fa notar. I era la nostra por pensar, ostres, doncs ara potser viatjaran menys. I no, deixaran de fer altres coses, però les vacances es mantindran. Prevalen sempre les vacances llargues, per llargues entenem de més de 4 nits, i aquí és fonamental els ponts de primavera. Què volen dir els ponts de primavera? Vol dir que nosaltres a Itàlia des de gener fins al dilluns de Pasqua no tenim cap festa, no n'hi ha ni una. I a partir del dilluns de Pasqua comencem el dilluns de Pasqua, el 25 d'abril, l'1 de maig, el 2 de juny. Tot això són ponts que la gent es comença a agafar i s'acaben agafant per tal de desestacionalitzar i fer vacances fora de temporada alta. I perquè després de 3 mesos sense tenir cap dia festiu, doncs la gent té ganes de sortir. Les dades d'aquest estiu doncs, són favorables. Com s'inspiren els italians? Doncs és evident que actualment són les xarxes socials i el web, que s'estan convertint en els seus canals d'inspiració primaris. No podem deixar de banda, però, la tele i les revistes, que tot i que cada vegada hi ha menys revistes de turisme, les que sobreviuen són de qualitat, fan reportatges molt bons i tenen molts de seguidors encara a tot el país. Per tant, us ho diem sempre, no ens en cansarem, és molt important comunicar en italià i estar presents sobretot en l'online. Si parlem de tendències, les tendències una mica que arrosseguem del 2023 i que ens portem en aquest 2024, ho podríem resumir en experiències sostenibles, autèntiques, wellness físic i mental, personalitzades i desestacionalització. Aquí us vull parlar de la coolcationing. Als italians els encanta inventar-se aquestes paraulotes angleses. Coolcationing, cool de fred, vacationing de vacances. Què vol dir això? Això vol dir que la tendència actual és que en els mesos més calorosos, últimament, des de fa 2 o 3 anys, al sud d'Europa té un juliol i un agost molt i molt calorós, per tant, busquen d'anar a destinacions fresques. Fresques vol dir muntanya, vol dir nord d'Europa i vol dir pujar. I, per contra, les vacances al Mediterrani, que aquestes no les deixaran de fer mai, aquestes vacances al Mediterrani es desestacionalitzen. Vol dir que maig, juny, setembre, octubre s'allarguen les temporades pels tots dos costats. És una mica de les tendències que vosaltres mateixos també heu vist, que ara les temporades cada vegada són més llargues. Una altra tendència que els italians fan molt a Itàlia és el turisme rural. Parlem de 8 de cada 10 italians tenen pensat de fer una estada en un allotjament rural el proper any. Bé, el proper any no, aquest 2024, el proper estiu, que es diu bé. Els factors fonamentals són recerca de destinacions family-friendly, contacte amb la natura i sobretot perquè són més econòmiques que les destinacions de platja. Hi ha un interès creixent pel turisme actiu. Parlem en primis de cicloturisme, de turisme outdoor, de senderisme i de natura en família.
Un altre trend que està despuntant amb molta força és l'experience economy. Doncs es confirma que un de cada 2 italians vol gaudir d'experiències estrictament vinculades als viatges i que els hi aportin autenticitat. Sostenibilitat i autenticitat. Interès creixent de les destinacions que demostren un interès, una atenció als problemes ambientals i socials. Aquí faig un petit incís perquè segurament haureu llegit últimament que Venècia ha aplicat un tíquet d'entrada. Okay? La paraula tècnica no és tiquet d'entrada, però diguem que és un tiquet d'entrada. Doncs bé, és un tiquet d'entrada que ha entrat en vigor el 25 d'abril, que durarà només 29 dies, no consecutius. S'ha triat els dies dels ponts de primavera que us deia i els caps de setmana fins a mitjans de juliol, que són les èpoques que ells retenen, que són on tenen més visitants a Venècia, i després faran un informe de com ha evolucionat. Doncs bé, aquest tiquet el paguen els excursionistes, no qui allotja a la ciutat, no qui viu a la ciutat, només els excursionistes que van un dia a visitar la ciutat i després marxen, i té un cost de 5 euros. Doncs bé, en 8 dies han recollit el que es pensaven recollir en 3 mesos. Per tant, no és un deterrent, val? El que ells es pensaven que seria un deterrent no ho ha sigut i han d'aplicar altres mesures per tal de regular una mica i tornar a fer la ciutat sostenible, sobretot pels que hi viuen. Una altra tendència, la barreja entre feina i vacances. Aquesta també la portem des de fa temps. Visita familiars i amics, molt important. La comunitat italiana que viu a Barcelona i a Catalunya és de les més, si no la més nombrosa comunitat estrangera que viu a Catalunya. Per tant, tota aquesta gent rep familiars, rep amics i són prescriptors molt importants. I l'altre factor que nosaltres considerem d'observar molt atentament és el Gen Z. El Gen Z italià és una forta presència per al leisure, perquè sí que aprofiten, són més treballadors digitals, per tant aprofiten també per allargar la temporada, i fort interès per utilitzar les eines d'intel·ligència artificial, sobretot a la fase de planificar les vacances. Ràpidament, 3 productes que són una mica en aquests moments els més importants a Itàlia. Cicloturisme. En els darrers anys hi ha hagut un boom de cicloturisme. Penseu que a Itàlia, parlo per al nord, anem bastant en bici la nostra quotidianitat dins la ciutat, inclús a l'hivern, no tant com Holanda. I la cultura de la bici ja la teníem una mica intrínseca. Ara parlem ja de cicloturismes, de persones d'entre 46 i 65 anys, que normalment ja fan bici en el seu temps lliure, molt actius a internet, influenciats pel boca-orella. Parlem principalment de turisme gravel, mountain bike i slow bike, que reserven amb bastanta antelació i que principalment estan fora 4 o 5 dies. Catalunya està ben posicionat dintre de l'imaginari dels cicloturistes italià, tot i que la destinació a Espanya en general està la 5ª, darrere de França, Àustria, Dinamarca i Croàcia. Un altre producte, el mais. Cada vegada des del CPT estem rebent més sol·licituds per organitzar events a Catalunya i des del CPT estem molt presents en el mercat mais italià, participant a fires i a workshops del sector. El principal perfil d'empresa, per empresa entenc intermediari i corporate, que ens demana informació sobre esdeveniments a l'estranger són de l'àmbit mèdico-científic, farma, luxury, finança, tech i automotive. Principalment són incentive, convencions i mítings, mitjanes de 3 dies, més de 100 persones i ho programen a 6 mesos vista. L'altre, que és el tercer, que segurament us sorprendrà perquè ens ha sorprès a nosaltres, és el turisme nàutic. Ens ha sorprès i us explico el per què. La Copa Amèrica ens ha portat visibilitat, molta, i ens ha posicionat com una destinació de turisme nàutica, que ja ho érem, però en l'imaginari italià potser no ho érem tant. Penseu que a Itàlia té mar per tots costats, té ports per tots costats també i, a més, el que té és el glamour de les vacances en barca que veiem a les pel·lícules i a les sèries, que això influeix molt també a la decisió de les vacances. Doncs al CPT estem rebent moltes sol·licituds de particulars que volen venir a casa nostra en barca i que ens demanen informació, inclús per poder rellogar, empreses que organitzen esdeveniments, que els volen organitzar lligats a la Copa Amèrica i al mar. Vull dir que és un trend important aquest any i que està arribant amb força. I ha sortit recentment un estudi que compara la despesa aquí a Itàlia, parlo d'un estudi a Itàlia,
Ha sortit recentment un estudi que compara la despesa del turista nàutic amb el turista de creuers i amb el turista plein air. Entenem per el turista plein air el que va amb camper i rulot. I parlem de despeses en el territori italià. El turista plein air gasta de mitja 85 euros per dia. El turista de creuers, 87. El turisme nàutic, 146 euros per persona i dia. Tancant, us comento també un altre punt molt interessant, que són les cerques web que hem tingut aquest primer trimestre relacionades amb la Query Catalunya. Moltes ja veureu que repeteixen dels trends que us acabo d'explicar, dels trends i les tendències que us acabo d'explicar. La primera en absolut és America's Cup 2024. Després ve Girona, Tarragona, Montserrat i altres. També el que ens ha sorprès és que el volum de cerques fetes a Google només amb la paraula Catalunya, a part de les típiques com arribar a Barcelona o quins millors restaurants, el clima, tot això, cicloturisme, ciclisme, Volta a Catalunya. Aquestes són les primeres que hi ha en aquests moments a les recerques amb el mot Catalunya. Volta a Catalunya, cicloturisme i esports, MotoGP, Fórmula 1. Doncs és curiós, però són unes tendències que hem observat i que aquestes dades ens confirmen. I tendències més genèriques sobre travel, el que és el web, genèriques en general, no només de Catalunya, estem parlant que les recerques estan buscant totes intel·ligència artificial, des d'apps que puguin fer traduccions momentàries, des de city travel planners i des de social trip planners, però tots lligats a la intel·ligència artificial. Un petit apunt abans de saludar-vos. Sabeu que des del CPT d'Itàlia portem també el mercat d'Israel. Mercat molt important per Catalunya, sobretot per la despesa, la desconcentració, la desestacionalització. No l'hem comentat avui perquè el tenim en stand-by a l'espera que es pugui tornar a reactivar quan hi haurà les condicions adequades. El seguim de prop i rebem els insights turístics, però de moment el mantenim al marge. Dit això, us convido a qui no ho ha fet ja a afiliar-se a l'Agència Catalana de Turisme. Podreu disposar d'aquesta informació i de molta altra que segur que us podrà ajudar en el vostre negoci. I des del CPT de Milano, ja ho sabeu, estem a la vostra disposició. Encantats de poder col·laborar i de resoldre-vos tots els dubtes que tingueu. I ara sí, Maria, et passo la paraula. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a les tres. Gràcies per aquesta radiografia tan clara dels mercats de màxima proximitat per Catalunya i que configuren Europa del Sud. Creiem que tota aquesta informació que heu donat serà realment important per tota l'audiència i que de ben segur ajudarà en aquest coneixement dels mercats. Com veieu i com dèiem al matí i repetim ara, estem focalitzats en la qualitat més que en la quantitat del turisme. Volem un turisme responsable, respectuós amb la cultura local i que respongui a les nostres estratègies, que, com sabeu, són estratègies enfocades a les 4Ds, als visitors persona i a la cultura de l'edat. Perquè quan parlem de despesa, parlem d'una despesa qualitativa, no parlem de la despesa en termes absoluts. Parlem d'una despesa que analitzem de manera qualitativa en l'àmbit de la diversificació i en l'àmbit de la distribució. Termes importantíssims a l'hora de valorar. També quan parlem de desconcentració i desestacionalització, volem uns visitants que visitin Catalunya, que recorrin Catalunya i que això ho facin en els diferents moments de l'any. Per acabar, volia compartir amb vosaltres que tenim una prioritat i que és la d'interactuar molt més amb tots vosaltres. La nostra prioritat és compartir aquest coneixement amb tots vosaltres perquè al final és un treball que hem de fer tots junts i, per tant, aquesta plataforma, aquest espai virtual que ja fa 3 anys que funciona i que ens permet retrobar-nos en aquest moment, volem que sigui més interactiu. I estem treballant en aquest tema per tal que en un futur immediat això pugui ser una realitat. I de moment el que us podem oferir és que si teniu consultes, teniu qualsevol pregunta o voleu contactar amb nosaltres, en primera instància ho podeu fer amb totes les oficines durant tot l'any, amb tot l'equip de Barcelona. Sabeu que estem a la vostra disposició,
però concretament, si teniu algunes preguntes vinculades en aquestes sessions, doncs us hem deixat aquí en el xat uns contactes de les diferents oficines en els que després, quan s'acabin les Talking Hours, us hi podeu adreçar i estaran encantats de respondre. Per si no us connecteu amb d'altres sessions, també recordar-vos que al final de les Talking Hours us podreu descarregar una publicació que conté tota la informació d'aquestes Talking Hours i que també us demanarem que ens dediqueu 2 minuts perquè ens doneu la vostra opinió d'aquest format i perquè ens ajudeu a millorar. Tanquem, doncs, aquesta sessió. Una vegada més, donant-vos les gràcies per la confiança i ens veiem aquesta tarda, aquells que ho vulgueu, en la sessió de Regne Unit i Amèrica. Fins la tarda. Gràcies.